Els dubtes, les preguntes existencials han estat sempre a l'arrel de la seva pintura. Per Joan Pere Viladecans no hi ha art sense discurs, sense pensament. I ara, amb radiografies que ha estampat digitalment als seus quadres, escruta l'interior del cos humà i, a través del seu llenguatge de signes, planteja nous interrogants. I em semblava bé, ara que estan en decadència perquè no s'utilitza massa, utilitzar-la com a material plàstic i, a més, com a material conceptual, perquè pot dir moltes coses. Esclar, és el nostre interior. Realment és aquesta la nostra mirada interior o és una altra, de més existencial? Doncs és l'etern diàleg entre el cos i l'ànima. Un diàleg entre el cos i l'ànima, entre l'art i la ciència, que sempre han transitat per camins divergents, però que també es troben. En Poe, un autor de capçalera en l'obra de Viladecans, hi ha endevinat un lligam entre la creació artística i la medicina. Poe, en el conte de les muntanyes escabroses, defineix els símptomes d'un individu, d'un personatge. Llavors, a partir d'aquests símptomes, al cap de 51 anys, un pediatre cardiòleg francès va descobrir la síndrome de Marfan, que era la que havia intuït Edgar Allan Poe. Què vol dir això? Que la majoria de vegades l'art intueix i la ciència certifica. 50 anys després de la seva primera exposició a Barcelona, l'artista descobreix ara el treball dels últims 5 anys als espais Volart de la Fundació Vilacases. I amb aquesta sèrie d'obres estén la mà a la medicina i mira de trobar-hi complicitats.